Sonsoneta, vine aquí a la vora del coixí. Quan la soneta vindrà, lo nenet ja dormirà. Sonsoneta, vine aquí a la vora del coixí. Quan la soneta vindrà, lo nenet ja dormirà. Per què resistíeu, Caterina? Si em dieu que us sostenia l'amor peruc roger, us diré folla i bonica, us diré imprudent i valenta. Per què vau resistir, comtessa? Si em dieu que era per fidelitat a aquestes terres, us demanaré si éreu vos que posseíeu la terra, o bé la terra que us posseïa a vos. Alguns de nosaltres, pocs, encara posseeixen la terra, però quants de nosaltres sap encara què és sentir-se posseït per una terra? Que ingenus! Ens pensem posseir la terra, però la terra ens recorda que som seus. A vos us va rendir l'aigua que no teníeu. Us va rendir la set dels altres abans que la vostra. I a nosaltres, comtessa, què ens ha rendit? Ja ho creiem en la terra com hi creia la gent del vostre temps. Ja no creiem en la terra com hi creia la gent del vostre temps. Ja no creiem en el cel com hi creia la gent del vostre temps. I doncs, en què creiem nosaltres, comtessa? I ara us pregunto, comtessa Caterina, per què us vareu donar? Si l'amor us mantenia resistint, no va ser per amor també que us vau donar? Sempre l'amor, la feblesa que ens salva. Sempre l'amor, la feblesa que ens salva. Per què vau resistir, comtessa? Si em dieu que per la paraula donada sabré que vos gastàveu paraules de ferro forjat i nosaltres, ja ho veieu, gastem paraules de plàstic. Envelleixen les paraules? S'envileixen? Us veig dormir, comtessa, els ulls clausurats com closques que no volen tornar a la realitat. I em pregunto, què somieu? Què vau somiar aquella darrera nit del 2 al 3 de juliol de 1487, quan a punta d'alba vau lliurar el castell? La rendició us esperava a trec d'alba, però durant la nit
vos éreu encara mestressa dels vostres somnis. Potser, em penso, ens vau somiar a nosaltres, gent del segle XXI. Potser em vau somiar a mi llegint-vos això ara i aquí. Vet aquí comptés el que us proposo. Corregim la història. Al capdavall la història és feta de veritats i de ficcions. El que finalment ens vulguem creure és només una qüestió de proporcions en la recepta. Corregim la història, comtessa. Avui, quan us lleveu, Huc Roger haurà arribat carregat de mercenaris per espantar com conills els homes del traïdor de Cardona. El comtat de Pallars continuarà sent independent. I encara us dic més, Catalunya seguirà sent un país independent, amb capital a València d'Àneu.